Simplement comentar una cosa que ja ens té acostumats al fet amb això, que aquesta manera de presentar les coses que no s'escolta o que som exageradament crítics i coses d'aquest tipus. No sé d'on t'ho ha tret. Jo em sembla que he fet una intervenció absolutament respectuosa, una intervenció que es tractava més de dialogar que de criticar, perquè em sembla que no he dit en cap moment de la meva intervenció si es feia poc, gens o massa en relació a aquest tema. És simplement, diguem-ne, portar a debat uns temes que em sembla que són prou importants com perquè els compartim i opinem tots d'aquests temes, no? Sense haver d'ensenyar a ningú què és el que ha de fer i deixar de fer. I com sempre dic, senyor Pepe González, té unes orelles molt sensibles i una boca molt castralera. És a dir, tot allò que li pot ofendre molt quan ho sent, després quan s'explica ho fa tot el contrari. Per tant, s'hauria d'equilibrar una miqueta més aquest dos sentits. No hi ha hagut, jo ho entenc així, i a més m'agradaria que algú em digués en quina part jo he fet una crítica, diguem-ne, sobre algun tema concret del que s'està fent ara o no s'està fent ara. Molt bé, res més, i amb això ja acabo.